raconet, ara us ensenyem un altre mapa com més ampliat, del districte de Sant Martí, que havia estat antigament el poble de Sant Martí de Provençals, d'acord? Això era un poble, si recordeu, com molts altres d'aquells que portaven Barcelona, fins 1897. I justament aquest barri, Sant Martí de Provençals, és el que es va quedar amb el nom de l'antic municipi. Doncs el 1950 aquí també arriben els primers blocs de pisos, una miqueta obligació per les onades immigratòries que hi va haver en aquell moment, gent de la resta d'Espanya i